des del Banc de Cordó, el Banc de Sang i Teixits intenta l'aprofitament màxim d'aquells productes que s'han donat. En el camp del Banc de Cordó ja fa anys que s'està treballant en veure la sang de cordó com un producte que podem fraccionar i del qual es poden treure molts components d'alta qualitat per donar teràpies als pacients que ho necessiten. Des de l'impacte de la Covid a la nostra societat, el Banc de Cordó ha vist un nínxol en el qual donar una oportunitat a la sang de cordó. S'obtenen les cèl·lules mesenquimals del teixit de cordó i, donat que aquestes cèl·lules tenen unes propietats regeneratives que ja es va veure en el seu moment donant tractament a pacients infartats que regeneraven, s'ha vist que es poden aprofitar les seves propietats immunomoduladores per intentar aplicar-ho al tractament de la Covid. I respecte a això s'està fent un assaig clínic en pacients que tenen distrés respiratori agut, amb unes condicions molt severes, i s'està intentant provar aquesta teràpia. Jo penso que sí, la voluntat de la gent és immensa. El programa de donació fa 25 anys que està funcionant i gràcies a ell ja s'han fet més de 125.000 consentiments signats per donar. Aquests programes, sense la voluntat d'ajudar de les persones, no serien possibles i el fet que haguem arribat fins aquí és gràcies a ells.